Vinc d'una escola d'Esparreguera que es diu Escola Pau Vila i us vinc a explicar el projecte que des de fa 3 anys tenim pel que fa a la inclusió educativa. I per posar-vos una mica en context us explico que és una escola de 2 línies que té una trajectòria de més de 25 anys, que ja des dels seus inicis parteix d'un plantejament sense llibres, amb professors molt actius en la formació, en renovar-se, en professors que han estat sempre formant part de diferents grups d'investigació de l'ICE. Vull dir, hi ha hagut sempre com un tarannà molt especial a l'escola. A més, des de sempre s'ha cuidat molt tot el tema de la participació de les famílies dins de l'escola i llavors tot això confecciona un context una mica especial on ha sigut possible arribar on estem ara. Llavors el projecte en si comença fa 3 anys quan se li dona el recurs de la UCE, les unitats de suport d'educació especial, que fa 3 anys hi va haver un auge amb això, que se'n van crear moltes de noves. I amb aquest recurs que representava que alumnes amb necessitats educatives especials més greus fossin inclosos en escola ordinària, consistia en aquesta dotació d'una mestra més d'educació especial i una educadora. Són els recursos que el departament posava a disposició de l'escola. Igualment, a part del recurs humà, també era com el recurs de les UCEs estaven pensades com a una aula física dintre de l'escola en la qual hi havia aquesta mestra i aquesta educadora amb un grup d'alumnes, d'uns 7-8 alumnes com a màxim, amb necessitats educatives més greus i que es contemplava que aquesta inclusió ja era a dintre de l'escola com una aula específica dins del centre i que algunes hores anaven amb els seus grups de referència d'edat, ja siguin les hores més d'educació física o de plàstica, que semblava que podrien estar en un nivell i tal que seria més fàcil incloure's dins del grup. Però quan va arribar la UCE a l'escola, aquest plantejament el vam intentar trencar ja des d'un bon principi, ja que la tarannà de l'escola no era aquest. Llavors, això també gràcies a que hi ha un equip directiu molt conscienciat en aquesta línia i va lluitar molt perquè es pogués fer d'aquesta manera diferent, que no és la que et plantejava el departament. Llavors, ens trobem en una escola de 2 línies, que hi havia 2 mestres d'educació especial ja en plantilla, després la nova mestra d'educació especial de la UCE, més l'educadora, o sigui, 4 professionals de diversitat. I el que vam concebre d'entrada, com que ens venia donat així, vam com preparar una aula, que li vam donar fins i tot un altre nom, d'acord amb el projecte de l'escola i tal, però el primer any ho vam intentar, però tot i així no ho veiem molt clar, fins i tot que hi hagués aquesta petita aula, perquè al final no la utilitzàvem mai, perquè la idea era que els alumnes estiguessin al màxim de temps possible a dins de l'aula, a l'aula ordinària em refereixo. Llavors, això va ser el primer any que vam anar estudiant d'aquesta manera. Igualment, també per temes legals, la mestra de la UCE és la tutora d'aquests 7 alumnes que teníem a l'escola, escolaritzats com a alumnes UCE, i la distribució que teníem era que, això el primer any, fa 3 anys, que entrava a diferents hores en les diferents aules on hi havia cada alumne escolaritzat. Igualment l'educadora. Vam veure que en ocasions ens trobàvem que en una mateixa aula hi havia en unes hores la tutora evidentment o tutor,
la mestra d'UCE atenent a un nen UCE en concret a dintre de l'aula ordinària, més la mestra d'educació especial en altres hores atenent a altres alumnes dins de la mateixa aula que no eren alumnes UCEs però que també són alumnes amb necessitats educatives especials però no tan greus, i llavors vèiem que no ens acabava de funcionar la voluntat d'atendre els alumnes dins de l'aula però de la manera com ho teníem organitzat. Llavors, en el següent any ens fem tot un plantejament amb l'equip directiu i l'equip de diversitat i també que a la vegada, acompanyat també del departament que estava impulsant unes formacions per totes les escoles que estaven tenint noves UCEs. Llavors, en aquest moment fem com un canvi en diferents sectors com de la gestió de l'escola. Comencem a dividir l'escola en comptes de dividir per cicles, ens estructurem en 3 comunitats d'aprenentatge, la comunitat dels petits que ja és l'infantil, P3, P4 i P5, la comunitat dels mitjans que són primer, segon i tercer, la comunitat dels grans, quart, cinquè i sisè. Això ens facilitava diversos aspectes a nivell d'organització i també a nivell pedagògic, que després us vaig anar explicant, és que són un munt de coses que conflueixen. Llavors, juntament amb això, vam difuminar la figura de la mestra UCE i de manera que la vam passar a responsabilitzar-nos tot l'equip de diversitat. Ens vam distribuir veient que érem 3 mestres de diversitat, una en cada comunitat, i no només es responsabilitzava dels alumnes UCE, sinó de tota la diversitat que hi hagués en aquella comunitat. Això ens facilitava que no hi hagués tants referents dintre d'una aula, facilitava també les coordinacions amb els tutors, amb els especialistes i també facilitava que els alumnes no tinguessin tants referents perquè d'alguna manera els tornava una miqueta a l'elos tanta gent entrant a dintre d'una aula. I a la vegada optimitzava també els recursos. Llavors, això és per una banda així a nivell més organitzatiu, encara estem organitzats així i de moment ens està funcionant molt bé. Després, per una altra banda, això és possible també tenint en compte la metodologia de l'escola. Hem de tenir en compte que s'està veient que la millor fórmula és ser 2 persones dins de l'aula, tenint en compte la ràtio que tenim. Si tinguéssim una ràtio més baixa potser no caldria tant això, però tenint en compte aquesta ràtio i per atendre bé la diversitat, intentem al màxim possible ser 2 persones dins de l'aula. Llavors, això li diem docència compartida i la concebim ja sigui quan hi ha la tutora i la persona de diversitat, perquè a més hem tret la nomenclatura de mestres d'educació especial i som l'equip de diversitat, i també quan entren altres mestres a fer suports dins l'aula, ja sigui el paral·lel. Llavors interpretem que aquests moments són de docència compartida i llavors els plantejaments en les activitats d'aprenentatge que ens fem són uns concrets que facilitin aquesta intervenció de 2 adults dins l'aula. Llavors veiem que a nivell, això ens ho facilita també el fet de treballar amb metodologies tipus racons, en què racons o espais o ambients, totes aquestes nomenclatures que fem servir ara, aquestes diferents tècniques que tenim, perquè ens faciliten que se pugui atendre els diferents aprenentatges dels alumnes i a la vegada trencar amb aquesta idea de quan hi ha un tutor fent una classe per tot un grup i l'altre que et ve a fer el suport només enganxat allà amb el nen, que tampoc no facilita si el tutor està explicant en un gran grup i l'altra persona està allà amb un nen concret, això no funcionava i tampoc no es resolia res. Llavors tenim les classes estructurades en què hi ha diferents activitats proposades, estem entrenant, que això és una feinada
als alumnes, sobretot en ser autònoms per poder treballar d'aquesta manera. I bé, una de les claus també que mostrem i que també amb el departament a través d'aquestes formacions vam justificar que la metodologia, no només pel propi fet d'aprenentatge dels alumnes, que creiem que són unes metodologies prou potents que ajuden, que estan, com deia abans en l'altra intervenció, que estan comprovades i justificades i estudiades, que funcionen, que és que a més ens ajuden a atendre la diversitat però d'una manera molt exponencial. A veure, igualment, pel que fa a l'atenció a la diversitat a l'escola intentem treballar també d'aquesta manera amb aquestes metodologies de racons ideals, però tampoc perdem de vista el col·lectiu i el grup, perquè també creiem que hi ha també tota una sèrie d'aspectes en el desenvolupament de l'alumne que només els pots treballar en el marc d'un grup i ho posem en pràctica, sobretot fem moltes rotllanes, molta assemblea, on surten molt els interessos dels alumnes que et porten material, que et porten interessos que vas aprofitant i vas fent una construcció en grup i on treballes tot el tema també d'autonomia, de relacions, de conflictes, tot això també té importància. Vull dir que intentem anar amb aquestes dues línies de l'atenció més individualitzada, més personalitzada, però també en el col·lectiu i en el grup, perquè les dues coses són importants. Igualment, clar, intentem ser dues persones a l'aula el màxim d'hores possible, però evidentment no és així en tot l'horari. I tenim hores que tenim els alumnes allà amb necessitats educatives especials greus i no som dues persones i també s'han d'acostumar a no tenir aquest suport. Llavors són aquests moments també que treballem el col·lectiu i que a la vegada també té una repercussió molt positiva amb aquests alumnes amb necessitats educatives especials, perquè a vegades sembla que pobres, que no estan aprofitant prou, que estan allà i no tenen un paper tan actiu i tal, però després ens hem trobat que estan molt més connectats també amb tota la vida de l'aula. No sé si m'explico bé, és que vaig una mica... però bueno. Després, també, clar, tot això també ha estat molt possible perquè la direcció ha sigut molt potent i ha lluitat molt perquè això fos així. Realment es va haver d'enfrontar amb la inspecció perquè ens deixés fer aquest plantejament tant de les tres comunitats que us explicava com del tema de desdibuixar la figura de la UCE. I això és possible perquè tenim una direcció allà empenyent i també perquè hi ha un professorat que vol seguir aquesta línia. Tot i així, entrebancs que tenim, que no tots els tutors en els quals se'ls fa aquest plantejament i que arriben moltes vegades nous a l'escola ho poden integrar, ho poden assumir i ho poden portar de la mateixa manera que potser ho està fent el seu paral·lel. Però intentem aquestes figures d'assessorament, d'acompanyament, que també explicava la companya d'abans de la Riera, de Sant Pere de Ribes, aquestes figures d'assessorament que són tan bàsiques en això i que són canvis que porten un temps i porten un treball, però que a poc van tenint els seus fruits i que d'entrada estem molt contents. És veritat que hi ha entrebancs i, per exemple, hem de dir que concretament la UCE en la que estic, els alumnes que hi ha no són alumnes que tinguin unes casuístiques molt greus, llavors que normalment els que dificulten més aquest tipus d'intervencions són aquells alumnes més conductuals que surten de l'aula, desafiats, tot això és el que dificulta més tot això, tot i així ens anem
ens anem adaptant i ara mateix tenim una aula amb un alumne que està fent escapades contínuament i hem hagut de redistribuir hores que tenien altres alumnes de mestres de diversitat per de moment suplir aquesta necessitat que està en una altra aula. Anem fent moviments d'aquesta manera, però clar, l'ideal que hi hagués 2 persones a l'aula en tot l'horari, això està clar. De moment no és així, però també si hi ha una voluntat per part del professorat de seguir aquesta línia i a la vegada d'optimitzar al màxim possible els recursos, doncs hi ha un cert marge molt aprofitable en tot això. També hi ha hagut un punt que és important, que el canvi també ha demanat molta burocràcia i molt de paper i molt de justificar-te constantment que per què ho fas així a nivell de resultats. És una direcció, per exemple, molt potent i amb la idea i amb la manera de creure's aquest projecte, però a la vegada també pressionada moltíssim pel departament per posar sobre paper i sobre resultats que aquest projecte és vàlid. I això també ens ha portat un nivell d'estrès moltes vegades bastant considerable i moments també que personalment he dit hasta aquí, vull dir que jo estic ara amb els nens i concentrem-nos en això, perquè i crec que cal a vegades fer un exercici de protesta amb això, perquè ens impedeix moltes vegades avançar cap aquí. També respecte al tema de l'Escola Nova 21, la nostra escola s'hi va adherir al projecte perquè consideràvem que tampoc en aquell moment no teníem res a perdre i en aquest sentit tampoc ens està implicant gaires canvis, però sí que ens ajuda en algun moment a veure en grup, en el sentit del claustre, a veure, per exemple, al finals del curs passat una de les activitats era fer un visionat d'un vídeo i fer un debat després en el claustre, ens va servir per detectar coses que volíem millorar i implantar en el curs següent. Aquesta més o menys és la idea i crec que més o menys no em deixo res del que...